I avui a l'entrevista, a la primera columna, també volem parlar amb l'alcalde de l'Ametlla de Mar, Jordi Gasany. Bon dia. Molt bon dia. Gràcies per acompanyar-nos, gràcies per vindre. Gràcies per convidar-nos. En primer lloc, li he de preguntar pel pressupost municipal. L'Ajuntament ja ha pogut aprovar definitivament el pressupost després de que el grup de Ciutadans presentés al·legacions. Aquestes al·legacions sí. Ja s'han resolt i ja tenen pressupost. Bueno, no és una sorpresa, és una constant que han fet els darrers anys. Nosaltres ja ho tenim en compte quan també ho aprovem, una perquè volem anar amb temps i intentar aplicar el pressupost, i més este que és un pressupost molt important perquè és l'últim del mandat, amb temps, el vam aprovar a finals de novembre, i ja teníem previst doncs, que, com que és d'una forma mecànica que tindríem la presentació d'aquestes al·legacions, uh-huh. I doncs, bueno, el que hem fet doncs, és bueno, resoldre-les, perquè ja és així, amb tot el que pertoca d'intervenció, informes de secretaria, conforme doncs, això es pot posar en marxa. I bé, doncs ara ja tenim definitivament aprovats els pressupostos, vol dir que ara ja podem posar en marxa allò que hi contempla. Hi ha qüestions que poden esperar, però hi ha qüestions com ara, per exemple, temes com la licitació de lo que seria el projecte d'urbanització i projecte de reparcel·lació de la urbanització Sant Jordi Bosch, doncs una vegada ja aprovat el pla de millora urbana, ara fa uns mesos, ja podem tirar endavant amb aquesta licitació, que això ja ha de poder fer, que no serà immediat, perquè s'ha de fer aquest treball, uh-huh. Que poguéssim també donar llicències, permisos, en aquesta urbanització que és històrica i que, la veritat, tots els veïns i veïnes necessiten que arribéssim amb una certa normalització. És positiu, i tant. Li vull preguntar també per una altra qüestió que ha posat l'Ametlla de Mar en el focus estos dies de l'atenció informativa, que és la decisió de l'Audiència Nacional de jutjar l'exalcalde Andreu Martí per un presumpte cas de malversació. Com s'ha rebut aquesta notícia a l'Ajuntament? Bueno, i convivim amb això des de que l'any 16 s'entrés a l'Ajuntament, doncs la Guàrdia Civil en aquest cas, i que s'iniciés bueno, esclarir tots aquests fets, i hi ha moltes ganes doncs, de que així sigui, de que s'esclarixi, perquè la veritat és que ho patim. Ho patim perquè econòmicament vam trobar un ajuntament molt fet malbé, amb grans deutes, però a la vegada també que hi ha aquesta sospita ara ja més fonamentada, no? Perquè hi ha una acusació i que en principi ara Fiscalia hauria de fer les acusacions que pertoquien i que també estirem molt amatents, no? Doncs si aquestes quantitats que són molt grans, doncs que sembla ser que s'hagin pogut defraudar a l'erari públic, en aquest cas a l'Ajuntament de l'Ametlla de Mar, si analitzarem si l'Ajuntament pot, si la Fiscalia no ho fa, doncs poder almenys intentar recuperar alguns d'aquests diners, per molt difícil i per molt llunyà que això sembli, no? Però les responsabilitats no les podem esvair, les hem d'afrontar i hi ha moltes ganes de que es faci justícia d'una època negra, fosca, que tant de bo no hagués ocorrit mai. Uh-huh. Hi ha bones notícies també per a l'Ametlla de Mar, per exemple, que a l'última Fira Fitur de Madrid es garantís el finançament, ho va anunciar el conseller Torrent, per al projecte Espai de Cuina de Mar. Sí, són 411.000 euros, un projecte que vam presentar, que vam treballar amb molta il·lusió, perquè és part del projecte doncs, turístic, patrimonial, històric també del nostre municipi, que és un espai de cuina de mar. Hem aconseguit que gràcies a Ports de la Generalitat també doncs, poder obtenir la concessió d'un espai on posar volem que sigui una escola doncs, de cuina, però també un punt de trobada de restauradors i també de pescadors i d'empreses d'agricultura. I en aquest cas bé, doncs, ja tenim el vistiplau, entra dins de... Hi havia semàfor verd, diguéssim, perquè entra dins uh-huh. dels ajuts, dins de la convocatòria del 22. Ara estem a l'espera d'aquestes resolucions definitives doncs, que ens puguin ja permetre licitar aquest projecte. És un projecte que el que volem és bueno, que no es perdi la tradició, les receptes marineres. A la vegada volem ajudar també a que el preu doncs, d'aquest producte, que moltes vegades no és tan comercial, que no arriba als restaurants, no? Que és peix doncs, que a casa tots consumim, però que de vegades doncs, li falta doncs, allò en què l'empenta, no? Per poder fer-ho, doncs donar aquesta empenta i aportar amb aquest petit granet d'arena
des d'aquesta proposta, també, doncs, per què no, ajudar al sector de la mar, de la pesca, tan absolutament necessari per al nostre municipi, que els hi vagi bé, no? I som conscients, doncs, que ara també són moments complicats, per tot el que comporta, per totes les restriccions o lleis normatives europees, espanyoles. Allí tothom hi té alguna cosa a dir, i la veritat és que hem de fer pinya per a que tot això vagi bé. A la vegada també, doncs, com hem dit, no? Volem que sigui un espai on donar un punt de qualitat, també, de formació, no tan sols a la cuina, sinó també, per què no, a la sala, o sigui, també per a com servir una taula, com coses que pensem, doncs, que és importantíssim per un espai, serà a la mesura del nostre municipi, a la mida del nostre poble, de la Cala, però sí que volem tindre l'oportunitat també de poder ajudar al sector, un sector que per a nosaltres és estratègic i que com a estratègic volem cuidar. Molt bé. L'altra bona notícia que hem vist aquests dies és que el poble ha guanyat habitants respecte a l'any anterior, 78 habitants més, ja passen dels 7.200. De fet, la Ametlla de Mar és un dels municipis que més ha crescut en habitants dels darrers 25 anys a les Terres de l'Ebre. Sí, és una tendència positiva, objectivament, pel fet d'augmentar habitants, però crec que és positiva també perquè ningú va en un lloc on no hi ha oportunitats. I per tant, penso, doncs, que estem contents que així sigui, perquè d'alguna forma vol dir que hi ha oportunitats. Però també perquè coneixem el que està passant i tot el que estem preparant, i que vol dir que aquesta tendència no ha de canviar, perquè ara mateix, d'aquí a ben poc, hauria de començar ja les obres del Lidl, que donarà 25 llocs de treball, segur, però és que a més estem treballant també per a que obri a bon preu, que també estaríem parlant de 30 llocs de treball més, a part de tota la inversió que això suposa. Però també buscar-ho com un pol d'atracció, o sigui, ara normalment, quan volem anar a algun centre comercial important, la gent de la Cala agafa i surt de la Cala. Ara no, ara el que volem és que la gent vingui a la Cala i que de passo també pugui reforçar tot això. I ve, doncs, una sèrie de qüestions que penso que són oportunitats, com ara la inversió milionària, més de 20 milions d'euros per part de Balfegó, de les Tonyines, al polígon industrial, que això també vol dir, doncs, una ampliació del seu objecte empresarial, perquè així ens ho expliquen, o sigui, van a treballar a més al detall encara. Ja tenen un grandíssim producte, ben treballat, comercialment, doncs, molt ben treballat, evidentment, però és que ara anem més enllà encara. Però a la vegada també, per exemple, Aquidelta, no? Amb Orades i Llobarros, la filial de Galaxidi, de l'empresa grega, doncs, que hem pogut també captar i que ha agafat la concessió a la mar, de les Orades i Llobarros, que també hem pogut aconseguir. Aquí l'Ajuntament també hem posat el nostre granet d'arena per a que puguin invertir al polígon industrial, i això vol dir que també no només hi haurà els llocs de feina de la mar, sinó que també la seva manipulació, el seu tractament d'aquest producte que trauen de gran qualitat en terra, no? I això també és important perquè també significa llocs de treball. I suposo que esperant també com es concreten els diners del Fons de Transició Nuclear, no? Ara que estem parlant tant en aquests dies, la Ametlla de Mar, com evidentment com a municipi nuclear, proper a la nuclear, se'n beneficiarà, no?, de l'arribada d'aquests recursos per a les empreses, sobretot. Sí, ara el que estem és un moment on esperem la convocatòria d'aquest organisme de governança, analitzar els canvis que s'han produït. N'hi ha un que és compartit per tots, que és l'augment de recursos. N'hi ha d'altres que generen més dubtes, com és el que és l'ampliació del radi, perquè això d'alguna manera trenca l'objecte de l'ajut. L'ajut era, doncs, sobretot en aquells municipis que estan afectats per les centrals nuclears. Ara anem una mica més enllà, però jo crec que ara aquí no ens perdrem pel detall, de si hi ha un euro més o un euro menys. Jo crec que aquí el que ens ha de preocupar és no perdre més temps. Nosaltres, amb la proposta que havíem treballat durant més d'un any, volia dir que enguany, el 23, ja podíem tirar endavant amb aquests projectes que teníem mig treballats, apuntats, com ara nosaltres, per exemple, parlàvem de reforçar el que és el polígon industrial, que ara mateix anem a ampliar amb més de 13 hectàrees, i també amb una
amb un projecte que teníem de gestió de residu verd, on doncs, la Ametlla de Mar és un gran productor degut a les grans, gran nombre d'urbanitzacions i hectàrees d'urbanitzacions que tenim, i també, conseqüentment, una gran despesa que ens genera això. Llavors, lo important és que es tiri endavant i que no perdéssim més temps. No? També, jo crec que també s'ha de parlar de com pot ser que ara els de la segona, los del segon radi puguin passar per caixa ja a cobrar, i els de la zona 1, que som els que ens envien el missatge quan hi ha algun incident a la central nuclear, abans de vindre aquí, per exemple, doncs se'ns comunicava que es comunica un incident que no activa el PENTA, però que els nostres municipis sempre hem d'estar preocupats per això, i que ara hi haurà municipis pues, que, bueno, que es trobaran aquests recursos. No passa res, nosaltres el que volem és que les Terres de l'Ebre vagin endavant, però sobretot el que tampoc no volem és que se'ns perjudiqui, perquè el projecte ja estava a les portes d'entrar, com tants d'altres. No? Llavors, sempre mirant-ho en positiu, són uns recursos molt importants que han de vindre al nostre territori, i hem d'aprofitar-nos que això doncs, pugui atindre la seva finalitat adequada, no per a ranxos ni per a festes majors, sinó que per a projectes que donguin llocs de treball i que poguéssim substituir en quan al 2030 aproximadament se tanquin aquestes centrals nuclears, puguin haver oportunitats de treball i de feina a les nostres Terres de l'Ebre. De moment, ser 2023 a l'Ametlla de Mar veuran a la llum dos projectes importants. D'una banda, l'acabament de la biblioteca, no? El Parc del Bon Repòs, i també l'altre tema és l'ampliació del CAP. Sí, senyor. Sí, molt important, perquè recordem també una mica el que costa tot, no? És veritat que des de Salut el que fan és un plantejament, que és tenim l'oportunitat de poder fer aquesta ampliació, el que passa que, clar, l'Ajuntament se'ns posa una condició i és necessitem un espai, doncs hem de dedicar un esforç importantíssim perquè això és en aquells trens que no es poden deixar passar. Fem aquesta inversió, tenim l'espai i doncs ara ja estem en fase de licitació. Hi ha hagut una primera fase de licitació que no va sortir bé, ara hi haurà aquesta segona fase de licitació on hi ha hagut un augment del pressupost i esperem doncs, que en breu Salut ens pugui comunicar doncs, que ja té empresa per a tirar endavant i que poguéssim tirar endavant aquests 800 metres quadrats que van distribuïts en planta baixa, més dues plantes, annexos, evidentment, serà una continuïtat de l'actual CAP, del Centre d'Atenció Primària, i bueno, jo crec que és un fet històric, perquè són ocasions que no es poden deixar perdre. I evidentment, doncs sí, la biblioteca és aquest gran espai cultural que també volem que sigui doncs, la columna vertebral del present i futur del nostre poble, no? D'on ha de sortir doncs, aquestes persones que han de tirar endavant amb les famílies i amb el nostre poble. Poble que ja es troba a les portes de la Festa de la Candelera. Avui crec que comencen ja els actes previs, no? Sí. El preludi de la festa. Per fi una festa amb totes les de la llei després de la pandèmia, no? Sí, la primera sí. Candelera que es pot celebrar després del coronavirus. Cert, jo crec que és molt important. I l'anàlisi l'hem de fer amb el que hem passat, que és Cap d'Any i Nadal. N'hem de ser conscients. Ho hem pogut fer sense pensar tant amb la salut, no? Amb aquella dificultat que teníem amb la Covid. Ho hem superat una mica, però ara tenim realment aquestes festes on necessitem, doncs, ho dèiem, no? Abraçar-nos, xalar i d'alguna manera donar via lliure doncs, a les nostres ganes doncs, de compartir aquests dies de festa major. No? Sí, comencem avui mateix amb teatre, esta nit, una obra molt divertida que ens proposen. Demà hi haurà Lío, tenim correbars, tenim a la tarda ja doncs, concerts i a la nit també doncs, tenim a Nautilus, tenim un tribut al... Ajudem. El Canto del Loco. El Canto del Loco. I també doncs, tenim una sèrie ja de qüestions. El diumenge, tenim el concert ballador de la banda de música, que ja fa uns anys que ens fa xalar moltíssim. I llavors ja farem un petit parèntesi però per arrencar dimecres amb el pregó de Festa Major, amb l'Ignasi Canyagral, que és el president de l'Associació d'Empreses Químiques de Tarragona, que és una persona doncs, que és molt apreciada i que també penso doncs, que també és un gran exemple
del potencial que tenim en aquests pobles, doncs, com la Cala, com tants n'hi ha, no? Però que per a reclamar, doncs, que tenim possibilitats d'estar en un poble així i realment fer grans coses, coses importants, com ell ho ha fet, no? O com està fent. I també, doncs, amb un cap de setmana que durarà fins al dia 5, fins al diumenge, on aprofito per convidar a tothom que vulgui fer un parèntesi també de festa major, a la Cala és benvingut, hi ha actes per a tots els gustos, i ho podeu trobar, bueno, el més pràctic, doncs, serà a la xarxa, no? Doncs a la web de l'Ametlla de Mar, / Candelera, ho podeu trobar i allà tindreu tota la informació, i que sapigueu que sou tots i totes molt benvinguts. Hi ha este programa, no? La versió en PDF d'este programa, sí. que tenim ara aquí en paper. Amb totes les pubilles. Amb totes les pubilles i els hereus. Quin goig, no? Poder fer una festa, sí, després de dos anys de pandèmia, sí, com les de tota la vida, no? Sí, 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 moltes ganes, molt contents del disseny també, que ens ho ha fet la Montse Margalef de l'Estudi Momont, d'allí de la Cala també, i bé, amb tot preparat, veure, doncs, ja les pubilles, els hereus, les damiseles, tota la gent en marxa, són les seues festes, la quinta que els hi pertoca en guany, estan tots en marxa ja per arrencar, i doncs, bueno, esperem, doncs, que tinguéssim també, doncs, una molt bona professor del dia 2 i tots els actes, doncs, que comporten, doncs, que durant aquests dies ja pot fer fred, nevia, plogui, el que vulgui, la gent de la Cala sortirà al carrer. Molt bé, que vagi molt bé la festa major de la Candelera. Gràcies a Jordi Gasene, alcalde de l'Ametlla, per vindre avui a la primera columna, i fins la propera, que vagi molt bé. Moltes gràcies, bon dia.